Volíem separar el bloc del Valerià i el Cargol amb tu perquè tu tens la teva pròpia trajectòria, lògicament, com a escriptor, com a periodista, com a reivindicador, com a persona que ha parlat molt del Maresme. Nosaltres en aquest documental, la pregunta d'or que fem és una mica si existeix el Maresme, no? Si existeix i si té sentit. Home, aviam, existir sí que existeix, vull dir, hi ha una institució, no?, que es diu Consell Comarcal, hi ha uns límits territorials, hi ha uns serveis que actuen de manera comuna, no m'atreviria a dir mancomunada, comuna. Per tant, existir sí que existeix. Dir que no existeix és una botada normalment producte de la mala consciència. Jo, com que respecte a la comarca no tinc cap mena de mala consciència, no tinc per què amagar-ho. Una altra cosa és el sentit que pugui tenir. Això és una altra cosa. El Maresme és una comarca orfe de personalitat. Ens hem d'estirar els cabells, flagelar o posar les mans al cap perquè som un suburbi? No. Acceptem el que som i fem-ho venir bé. O sigui, el Maresme és un suburbi de Barcelona, és això, i agafem-ho bé. Quin problema hi ha, llavors? Primer, la burgesia local que no creu en la seva terra, i els diners que guanya aquí els inverteix fora. Per això, per exemple, mai hi ha hagut un diari amb cara i ulls que es pugui mantenir com ha passat a Sabadell, com ha passat a Terrassa. Punt número 1. Punt número 2, perquè les onades migratòries que total venen aquí a viure però treballen a Barcelona converteixen això exactament en un suburbi residencial. Més mono o menys segons el poble, però és el que hi ha. I després, tercer, jo crec que hi ha una altra cosa, que és que la classe política i la classe intel·lectual aquí a la comarca, excepte comptadíssimes excepcions, no dona la talla. És a dir, aquí no tenim cap polític de prestigi, en projecció nacional o estatal, no tenim apenes escassíssims intel·lectuals, probablement tret del cas del Valerià, perquè sí, el Salvador Espriu molt de rotllo de cinera, però hi anava a estiuejar, i mai més se'n recordava. La família Manent 3/4 del mateix. Venia aquí exactament com el que eren, com uns burgesos de la part alta de Barcelona. Venien aquí a estiuejar 3 mesos i se n'anaven, i després anaven a l'Ateneu i tenien els seus cenacles, i d'aquí ni se'n recordaven. Sí, se'n recordaven per anar a veure els pagesos que els hi venguessin les hortalisses, no? Per tant, si no tens capacitat d'influir en la metròpoli, ni políticament ni intel·lectualment, territorialment ets un suburbi, i la burgesia no aposta per tu, què vols? Miracles? No, a Lourdes. Lourdes i Fàtima, és l'assumpte dels miracles. Aquí, a Lourdes d'Arenys de Munt, que jo recordi, no hi ha hagut mai cap miracle. O sigui, si nosaltres fóssim a Anglaterra, això seria el Gran Londres. Què collons, Maresme ni... No, Gran Londres té un sentit... Aquí en diem Maresme, bueno, doncs ja està. Maresme, Nord Barcelona. Per què no? Si vivim... Jo visc a 22 quilòmetres de la plaça Catalunya, aquí, en aquest entorn tirant a rural encara. És una distància normal a qualsevol metròpoli europea. d'Alexanderplatz a Spandau, a Berlín, hi han 24 quilòmetres. I és un barri de Berlín. I com defensem la identitat, llavors, en aquest escenari, que evidentment és el que és? Assumint el que som. Per què hem de defensar una identitat que no existeix? Què hem de defensar? La identitat dels anys 30 d'en Pau Vila? No, home, no. Escolta, la nostra identitat és que tenim cada 7 o 8 minuts un tren que toquem ferro, si va bé, en mitja horeta ens deixa al centre de la ciutat més important del Mediterrani occidental. Ostres, no ho pot dir tothom, I a més, vivim aquí, al costat del mar, amb aquest microclima així una mica xulo, i podem dir, clar, jo quan els dic als meus companys de la facultat o la gent que jo conec, que visc en una casa de pagès, i que el soroll que més em dona pel sac són els ocells, clar, els tios flipen, perquè es pensen que visc a 150 quilòmetres de Barcelona, perquè la veritat també que els de Barcelona a vegades tenen un concepte de les distàncies una mica pervers, no? Però no hi ha metros, acaba a Barcelona, també. Ells, però és que és igual, però si és que el tren aquest que hi ha aquí baix, si quan funciona bé, clar, és un metro a l'aire lliure. No ho saben els de Barcelona, també. Bueno, llavors aquí hi ha la teoria desenvolupada per en Cuyàs i per mi, que és que no ho podem dir
fora dels mitjans de comunicació comarcals i locals, que aquí es viu molt bé perquè no volem que vingui més gent. No, home, clar, perquè si comencem a fer gran polida la gent dirà, conyo, hòstia, doncs potser tenen raó aquests galifardeus, no? I no és veritat, no és veritat. O sigui que si ara això jo estés parlant per BTV, diria això mereix una porqueria, tal. Doncs no, escolti, aquí està, és la veritat, s'està de conya.